Aquests són alguns dels adjectius que defineixen ells i les professionals de l'equip del programa Justícia Restaurativa i que formen part de la comunitat de pràctiques, un grup de treball heterogeni que ha tingut com a objectiu principal crear un model d'intervenció amb criteris unificats per aconseguir evitar, o si més no, reduir al màxim la victimització secundària de les persones que han patit delictes greus. A la taula m'acompanya l'Albert Rodríguez, que és facilitador del programa Justícia Restaurativa des de l'any 2006, ja té solera, el qual compta amb una àmplia formació i experiència professional. L'Albert, juntament amb l'Anna Gómez, que avui no ens ha pogut acompanyar, doncs, han liderat la tasca de la comunitat de pràctiques i en representació d'aquesta ens presenta el resultat d'una feina que es va posar en marxa ja l'any 2019, ha passat una pandèmia també, i que ha culminat amb l'elaboració de la infografia sobre la intervenció del programa de justícia restaurativa en casos de victimització greu. Per tant, Albert, et dono la paraula i ja pots començar. Molt bé, moltes gràcies. Avui per mi és un dia... Que sento com molt agraïment, molta emoció, potser acumulada d'aquests anys que porto treballant en el lloc on vull treballar, amb un equip que m'ha permès també treballar com col·laborativament i amb consciència, que ho dic, on sento que he crescut molt professionalment i també com personalment, perquè no m'ha ajudat únicament exclusivament en les meves intervencions dintre de la sala, sinó que m'ha ajudat també a encarar i acompanyar el meu fill, per exemple, que m'està posant en aquells límits de l'adolescència. Així que, bueno, no sé, tot va com arribant, no? Passen els 25 anys, esto es como un proceso, ¿no? Cuando hablan de proceso, pues uno llega inexperto totalmente. O sigui, recordo la meva arribada en el programa i aleshores també agraeixo moltíssim veure-us a tots aquells que ja estàveu aquí, sí? I veure també a tots aquells que esteu arribant. La comunitat de pràctica és un espai d'aquesta casa, sí? Així que també agrair a aquesta casa, al departament i al CEFGE, aquest espai que hem tingut. El que pretén és posar una comunitat de pràctica, és generar coneixement, generar també reflexió sobre el que estem fent i després posar, que a nosaltres ens costa moltes vegades perquè som un equip que a pesar de l'acció, escriure nos cuesta, ha sido una gran ajuda, Alberto, i posar-lo en un producte. Les COPs acaben amb un producte que es genera i que es presenta en societat. Ara anem a fer això, un producte que és com molt senzill, que possiblement, a més, entra després de tot el que hem vist, des de la primera intervenció de Patrícia, sí, amb el tema de les víctimes. Bueno, doncs, deia, i me voy a centrar porque si no me vas a aixecar los minutos. Per parlar d'aquest producte COP, que us anem a presentar ara, i parlaré també en plural perquè ho hem construït entre totes, i està aquí l'Anna, que avui està en Vietnam. Volem donar les gràcies primer també a la Marta Ferrer. Va ser la primera que ens va obrir aquesta porta. Necessitàvem d'aquest espai, un espai de reflexió, d'aprenentatge col·laboratiu i també con el esfuerzo de poner algo en la societat i de retornar-lo. Així que gràcies, Marta, perquè ens vas obrir les portes per aquest esplai de reflexió i de creació de coneixement. En aquell moment i fins ara han passat algunes coses que hem de recordar perquè algú pensi, bueno, para lo que nos presentáis, todo esto necesitáis desde 2019, pues habéis sido un poco lentos. Sí, és un producte, i això m'ho deia directament la coordinadora, no, Isabel? Quan posarem... Bueno, s'ha anat coent. I s'ha anat coent amb dificultats. La primera, el Covid, és que nos dio justo en la cara.
trobar a casa, però ens va donar una gran oportunitat i és poder llegir amb tranquil·litat per poder després compartir amb la resta de l'equip què havíem llegit i fer un aprenentatge també pues, col·laboratiu. Fèiem de mestres uns dels altres del que havíem llegit. Així que el Covid va ajudar-nos a generar, o sigui, a leer teoria. Ha estat la nostra primera experiència de treball col·laboratiu per tal de generar, deia, coneixement des de la pràctica i estandarditzar també la mirada d'aquest equip envers d'intervencions amb víctimes de delictes greus. Teníem la sensació que aquesta part, alguns o algunes persones tenien pràctica, tenien intuïció, estaven fent, però no hi havia un coneixement que pogués estendre's a tot l'equip. Hi ha gent que portava molt temps i altra que ha anat arribant i aleshores era necessari unificar la nostra mirada, la nostra intervenció des d'aquí. Així que també, gràcies Isabel, sí, per donar-nos aquesta confiança i aquest espai de reflexió, d'aprenentatge, de discussió i de creació de coneixement. I perquè a l'equip vull donar-vos les gràcies també per deixar-vos portar, per la Clara en un primer moment, per l'Anna també, per mi, de confiar i de donar-nos aquest poder, de dir, ara se lee, ara se hace reflexió, ara farem això, tot i que ens costa. I també per haver mantingut aquesta il·lusió i la creativitat, perquè jo crec que és un producte creatiu. El Covid, deia, ens va donar la bibliografia seleccionada i després també, i ara voldria fer referència a la gent del CEFE que ens ha acompanyat, el procés d'estabilització d'aquest departament ens ha tret gent que des d'un primer moment ens ha empès molt. I vull, a part del Javier, no, amb la referència, amb la seva àrea, l'Anna Diritier. Ens va ajudar moltíssim en un moment que després doncs, va desaparèixer i vam perdre una mica de dinàmica. Però bueno, aquí fins aquí els agraïments. Jo ara us dic què hem fet. Us posaré... Com us han de... Ahà. Així surt. Aquest seria el resum de tot el que hem fet. Però primer us explicaré per què ho hem fet. Ho hem fet perquè possiblement no estan adreçats i algú des de l'equip em diria jo posaria això primer que després, aquestes són nostres discussions moltes vegades. Primer per unificar les intervencions dels membres de l'equip. Això era important. Sí? No podíem entrar com paternalisme, però tampoc amb por. I aleshores hi havia gent amb experiència i hi havia gent amb poca experiència. I el que havíem de fer és que tothom, en qualsevol part d'aquest territori, pogués atendre qualsevol víctima o qualsevol persona que hagués estat greu victimitzada i realment afectada. La segona cosa que has comentat, no?, que és reduir en la nostra intervenció la revictimització. És l'espai de l'àmbit penal és un espai duro, frio. Sí? Aleshores, ens interessava moltíssim que des d'aquest espai de justícia restaurativa realment no només fos no, nosaltres no revictimizamos, sinó que el que nosaltres fem i el que nosaltres diem estigui realment en coherència. I hicimos un repaso. Començava, a més, i aquí us voldria agrair a vosaltres, als operadors, no? Jutges, jutgesses, fiscalies de conformitats, perquè vau començar a confiar en aquest programa, amb la nostra maduresa i la nostra expertesa, no qüestionando realment, sinó reconeixent-nos com a professionals i esto se resuelve si quieren las partes, però intervindran en tot cas aquest programa. Agrair-vos-ho, perquè vosaltres vau començar-nos a obrir aquesta porta dels delictes més greus. Hem tingut homicidis, però també assassinats, homicidis involuntaris, sí? Vull dir, violacions, abusos sexuals, i això ha estat gràcies a que vosaltres heu fet un primer confiança, com a mínim, en aquests processos per ajudar les víctimes. Sempre molt important. I després també perquè hi havia poques experiències d'èxit. Teníem una sensació de... Caramba, treballem molt amb persones imputades, persones investigades, en els centres penitenciaris portàvem algunes experiències, però teníem la sensació que amb les víctimes algo nos estava fallant. L'experiència d'èxit, aquella que parece que si no hay encuentro no hay éxito,
realment són molt poquetes, amb la qual cosa havíem de plantear-nos què significa treballar restaurativament i sobretot quan després et pregunten, no? Però això serveix per a alguna cosa? El tema de l'èxit és un tema complicat. I, bueno, teníem com una certa insatisfacció. Fins i tot la pregunta inicial era, ho estem fent realment bé? O estamos haciendo más daño que... Així que vam decidir que aquest és un tema important per nosaltres i que faríem una COP alargada en el tiempo que reflexionéssim sobre com intervenim amb les víctimes. El primer que vam fer, o com ho vam fer, la coordinadora ens va facilitar també, tot i que estàvem treballant, però la coordinadora ens va facilitar també espais per poder reflexionar i posar en comú. Així que gràcies. Després vam pensar que necessitàvem professionals d'aquests temes. I amb això vam contactar amb tres persones que van ser importants per nosaltres. El Rubén Sánchez, que en aquell moment estava treballant a l'Oficina d'Atenció a la Víctima com a psicòleg i d'atenció, i que un model d'intervenció també amb víctimes que va ser important. L'Alberto Lalde, que en aquell moment també per nosaltres era referent, i també li vam demanar, sisplau, que ens fes tota una formació sobre la intervenció informada del trauma, sí? I aleshores donar-nos aquesta visió amb les víctimes. I amb el tema aquest que ens preguntaven sobre el tema de l'èxit, vam comptar també amb la Gemma Barona, perquè és una especialista en el tema d'avaluacions, doncs, no? És a dir, com se hacen evaluaciones, què hago, le pregunto cómo se va usted, no? Que aquestes coses ja ho fem dintre, però com a més largo i darle com una mica més d'enjundia. Així que vam trucar a les portes d'aquests professionals i molt generosament, la veritat, que entre el CEFG i ells tots es van posar d'acord i van fer tota una sèrie de sessions, moltes online. Val. I després nosaltres, que hem tingut i hem disfrutat d'espais grans i d'espais petits, ens vam repartir tot aquest model de l'acollida, l'entrevista, l'elecció d'itinerari, la intervenció i la reparació en petits grups autònoms, que ells decidien què era i què aniria, o sigui, com omplirien cada una d'aquestes caselles. Com fem les acollides? Heu tingut ara el que us comentava el Marçal i la Judit. Han llegit una carta, perquè aquestes cartes no existe un model. Possiblement, quan tu llegeixes i t'apropes al cas, aquest model, hi ha certs matisos, certes situacions que s'han de canviar. Nosaltres aquí us proposarem... bueno, ara lo veis. És que ara m'he puesto, Nos han dicho 5 minutos. Andando, tira. Vale. Bueno, què hem fet? Què fem, no? Hem mirat la pràctica, hem esmiculat pas a pas intervenció, preguntes, com són les entrevistes, com nos sentamos en la sala, què fem, no? L'hem anat esmiculant una a una cada un d'aquests moments. És cert que això ens ha fet en moltes vegades dubtar. Però vosaltres sois un servei d'atenció a víctimes? No, no som un servei d'atenció a víctimes. I això també ens ha donat una mica més de volada en el sentit de diferenciar-nos del que es fan a les oficines d'atenció a víctima i del que portem nosaltres des de l'espai restauratiu o de justícia restaurativa. Perquè nosaltres portem veus a aquell procés de victimització que passa a una persona i aleshores des d'aquí reflexionem. I no és tant una relació intrapersonal sobre el que m'ha passat, sinó també interpersonal. Portem i podem portar aquella persona que t'ha donat, que t'ha fet mal, fins i tot com ha reaccionat la comunitat amb aquest fet i com sents. Jo recordo ara una víctima d'un abús continuat que el que més mal li havia fet era que el seu equip de futbol havia incrementat aquesta victimització d'ella no creient-la i de més. Vale? Aleshores, nosaltres, des d'aquest espai restauratiu, podem portar aquestes veus i podem portar aquests espais que han estat victimitzadores de les persones per poder, si elles volen, donar-li voltes i que es puguin sentir la reparació. Aleshores, ens ha anat molt bé que el model d'atenció de víctimes del Riuben, que parla del paradigma del bon tracte, i ara iré com leyendo, paradigma del bon tracte era lo primero, vull dir, somos, ahora os miro ahí, que estáis todos ahí, son las exquisitas a la hora de hacer atenciones. Gracias.
Després, reforçar la resiliència de les persones, aquelles fortaleses, no? I com posar els recursos interns al servei de la superació de l'adversitat de la mateixa persona, val? Això també és important i aquest és un model que nosaltres hem integrat. I després també, comentava, portem també una perspectiva feminista. I per una perspectiva feminista, i això ho deia també el Rubén, no? Perquè posa èmfasi en els diferents sistemes d'opressió que són causants de les diferents formes de violència. Aquesta visió també està impregnant la nostra intervenció. I la intervenció restaurativa informada al trauma que ens aporta l'Alberto Lalde, no? És veure també la vivència traumàtica que està relacionada amb la pèrdua de connexió amb nosaltres, amb els nostres cossos, amb les nostres famílies, amb les altres persones i en el món que ens envolta. Un succés traumàtic arriba a afectar els nivells individuals, relacionals, comunitaris i simbòlics de les persones. I el trauma pot desenvolupar-se en una dimensió individual, però també col·lectiva i social. Aquesta visió és la que nosaltres hem aportat a l'hora d'intentar intervenir o a l'hora d'intervenir en víctimes greus. I volien també omplir amb altres aspectes restauratius més enllà de la trobada víctima-ofensor. S'acaba. La trobada víctima-ofensor és només una part d'aquestes intervencions i el que vam fer és com mirar més enllà de la trobada conjunta entre víctima i ofensor o ofensora. Quins altres processos restauratius més enllà de les dinàmiques comunicatives del cara a cara ens hem plantejat i parlem d'aquestes entrevistes restauradores. Hem reflexionat sobre les oportunitats per la facilitació d'altres processos restauratius dins de l'entorn judicial. Vale? I finalment, haurem d'avaluar la nostra pràctica i la nostra pràctica. Aleshores, la Gemma Barona el que ens ha aportat és ampliar coneixements victimològics per aplicar-los a l'avaluació de les pràctiques restauratives i desenvolupar la imaginació victimològica i criminològica, deia ella, per a recoger de forma ètica i sostenible, que jo l'he llegit aquí, la informació victimològica relevante per a una investigació qualitativa. Ens queda aquí, aquest és un repte que jo penso que com a equip hem d'entomar en algun moment, possiblement en aquest futur. Així, que us passo. I això quedarà penjat en el CEFGE, en la pàgina web del CEFGE, en una... Ui. Vale. En la fase 0, que és aquest simboleto que habla, és on s'ha causat aquest dany i en conseqüència apareix una o més víctimes amb unes necessitats concretes. Nosaltres anem a aquest primer contacte, fem aquest primer contacte per carta, per telèfon, depèn, decidim. Aquí us hem muntat, no? Una carta tipus que no té res a veure amb... És la més formal de totes i no és aquella que us han llegit i podríeu pues, consultar-la una mica com està fent. Ara sí que passo més o menys ràpida perquè això ho podreu d'alguna forma experimentar vosaltres. Una entrevista, en aquesta entrevista us redactem, no? Quins són aquests elements imprescindibles a l'hora de fer entrevistes amb persones, amb víctimes, amb persones que han patit una victimització greu. Després de l'entrevista està l'elecció de l'itinerari amb les víctimes. Les víctimes, nosaltres treballem amb les víctimes i no per les víctimes. Sí? Elles són les que necessitaran, i en aquestes entrevistes, les que ens diran cap a on volen anar. Si volen una actuació sense el victimari, sí, que estan disposades i necessiten contactar amb aquest victimari i fins i tot també de poder reflexionar sobre com introduïm dintre d'aquests processos restauratius a la comunitat. Sense victimari està aquesta intervenció, entrevista reparadora. Sí? No sé, tenim temps per anar passant una mica? No. Yeah. Don't worry. No et sàpiga greu. Bé, en aquesta elecció d'itinerari, amb el victimari... Està la mediació, està el conferencing, estan els cercles, aquí portem la comunitat. Val? En tot cas, si la víctima o si el victimari no volgués, també tenim la possibilitat de... Bueno, perquè sí, hi ha victimaris que no estan disposats o no estan en el seu moment, ni se'n recorden algunes vegades tampoc de què va passant allà. Val? Espera't. I aquí, amb la comunitat, sí que volia... Val. Perquè...
Hem tingut casos on no tenim víctimes, on estan la comunitat, sí? I la intervenció també necessària. Parlaves de delictes d'odi, no? Com un repte també de cara. El que comentaven el Marçal i la Ju, no? És un fet delictiu sense víctimes. I hi ha una comunitat que truquem a la porta i que seient en processos restauratius perquè pugui ser també restaurada i escoltada. Hi ha la comunitat com a víctima, sí? Hi hauria la comunitat en delictes que nosaltres l'he posat semiprivats, que possiblement els juristes em direu això no correspon. Però, en tot cas, el que volíem fer és que hi ha comunitats, els delictes d'odi i de discriminació de col·lectius vulnerables ens interpel·len a fer un altre tipus de processos i de pràctiques restauratives. I el nivell microsocial, moltes vegades, aquestes situacions o aquestes victimitzacions passen en entorns educatius que s'ha d'involucrar a l'entorn educatiu o a l'entorn laboral, familiar o veïnal. Sí? Aquí, bueno, està la nostra reflexió, en tot cas, sobre el tema de la comunitat. I sí que no voldria deixar de parlar del tema reparació, per al tema de l'èxit, com buscar l'èxit. Va ser també la Gemma Barona la que ens va donar una mica anava a dir peixet, però no és realment peixet, no? Però sí que ens va donar el paper per poder reflexionar i pensar, pues sí, esto es una valoració, no? Per exemple, aquesta és una víctima directa d'una agressió, una familiar d'una víctima que va ser agredida sexualment i ens va fer aquest dibuix acompanyat d'aquest text, no? T'agradezco enormemente este espacio y este encuentro personal. Te mando lo que ha significado para mí este proceso y si lo quieres más bonito, lo rehago un poco mejor. Ya me dices, un abrazo enorme y gracias por todo, de verdad. I ens va enviar això, no? La data i un globus que havia tallat la corda, no? I deia, soltar per avançar. O una altra víctima també, no? Que diu, feu una funció esplèndida, molt humana i molt propera. Moltíssimes gràcies. Aquestes eren fórmules que volíem posar d'avaluació sobre cada un d'aquests processos que hem portat a terme, sí? Amb mediació directa, amb mediacions indirectes, i que també podríeu tranquil·lament llegir. I aquest és el producte COP.